del micro encès, així que... Ah, bueno, no, no sé si... Crec que ha dit que si podia entrar... Sí, vull dir, entrar, ha entrat, sí. Vale, ja voleu entrar. Mentre no digui res, nada, no em molesta. Dani, entra que... No. Estic a dins, ja. Jo estic buscant, tio, que això està tomat pel cul. Doncs vinga, a veure. Vale, ja no està a dalt de tot, no? Ah, vale, lol, se t'havia baixat. Doncs aviam, ara en teoria ens hauria d'escoltar nosaltres. No. Sí, se'ns escolta, però... Crec que s'escolta a ells, també, no? Sí, sí, sí. Sí, crec que s'escolta a ells, també, no? Sí, sí, sí. Crec que s'escolta a ells, també, no? Sí, crec que s'escolta a ells, sí, també, o sigui, no? Nosaltres se'ns escolta i amb ells ens escolta més baixat encara. Sí. Però bueno, nosaltres ens escolta per sobre d'ells, eh? Sí, o sigui, nosaltres sí, se'ns escolta i amb ells ens escolta més baixat encara. Si ho canvia, no canvia... Però bueno, nosaltres ens escolta per sobre d'ells, eh? Sí, o sigui, nosaltres sí, se'ns escolta i amb ells ens escolta més baixat. Si ho canvia, no canvia... Però bueno, nosaltres ens escolta per sobre d'ells, eh? Sí, o sigui, nosaltres sí, se'ns escolta i amb ells ens escolta més baixat. Si ho canvia, no canvia... Però bueno, nosaltres ens escolta per sobre d'ells, eh? Sí, o sigui, nosaltres... Tu, des de quin parles? Sí, del Twitch? Se'ns escolta i amb ells ens escolta més. Si ho canvia, no canvia... Des de la Bioshocada. Nosaltres ens escolta per sobre. Si hem de parlar des d'aquí, des de nosaltres... Tu, des de quin parles? Des de Twitch? Se'ns escolta i amb ells ens escolta més. Si ho canvia, no canvia... Des de la Bioshocada. Nosaltres ens escolta per sobre. Si hem de parlar des d'aquí, des de nosaltres... Tu, des de quin parles? Des de Twitch? Se'ns escolta i amb ells ens escolta més. Si ho canvia, no canvia... Nosaltres ens escolta per sobre. Si hem de parlar des d'aquí, des de nosaltres... Thank you.
Vale. Nois, perdoneu el tema de retransmissió, un puto desastre, no sé què ha passat, vale? Anirem retransmitint... Vale, menjant de velocitat. Posa't la TAC, Dani. Ai, el Discord, el Telegram. No, que importa, no. Què importa el Telegram o el Discord? T'has de ficar la fill? Estàs corrent amb el teu mic? No, t'estic dient que he passat una foto perquè veieu que tinc posat NTH. Dani, estàs corrent amb el teu mic? Sí. Treu-te el mic. Vale, el mic. El més probable és que el mic estigui Dani. Vale, vale. Sí. En lloc d'NTH, Dani. Sí, sí, vale, sí. Què pillem? Què pillem, què pillem? Mansión. Vale, perdó, perdó. Flor de foc, flor de foc. Sí. Bueno, canvio el segon. Va, no sé ni com anem a resultats. Va, anem a apretar, tios. Però no se suposa que ja hauria de sortir el nom que tinc a la Switch? Miró, sí, jo crec que si tries el mig té prioritat. Digues, Dani. Ai, digues, Xim. Ara el canviaré. No tornis a mirar el directe, sisplau. No tornis a fer, perquè poses nerviós i no. No, ho sento, tio. Ha estat un puto caos, això. Vale, pues no tornis a fer, sisplau. Va, tios. Va, que aquest ens dona la meva teoria. Vinga. En teoria. Va, que no grimpi ningú, eh? Va, no grimpa ningú. Qui va a la dreta? Vaig dreta.
esquerra. Dret a mig. Vale, tinc turbo, tinc turbo. Merda, no he saltat, tio. Vaig a tajo. Vaig primer. Me cago en la puta, el plàtan, tio! Agafa l'objecte doble. Qui ha tirat el plàtan, tio? No vull plorar, tio. Hi havia un plàtan tirat a la drecera. Sí, no, tio. Quina mala llet, tio. Jo parlem d'un import amb el menjo. Quina merda. Vale, cuidao, cuidao. Ja, si jo em diuen que és verd. No pot ser, veritat. Sí, no, ja m'ha tocat, ja vaig sisè. Vaig primer. Jo vaig quart. Vaig desè i estic a tomar pel sac. Vale, vaig primer i... Jo estic segon. Ai, tercer, perdó. Cinquè, quart, cinquè. Nois, tinc bu, tiro? Sí, tira. Perfecte. M'has robat a mi, però no passa res. Tinc una altra defensa. Quedeu-me el plàtan. Uf, quasi me'l menjo, el plàtan, tio. Joder, tio, no m'està saliendo una puta mierda. Objetos. Joder, encima me como la pared. Tens una barba... Bueno, la tens ningú d'altre. No tires enrere, vale. Si teniu blava, tireu-la. Joder, tio, el plàtan. Ui, hem tirat un plàtan a la doble de la dreta. No sé si m'explico. Ojo, Yachi, que vaig amb estrella, a veure si el puc matar. El lloc on pots tirar dos camins, el de la dreta han tirat un plàtan a l'objecte doble. Sí, sí, està molt plató. Midori, a darrere teu en tens una amb planta piranya. Vale, Chim, tinc protecció, vaig darrere teu. Ah, qui és aquest mi blau? Vale, ells. Són ells, són ells. Vale, terra. Apreta, vale. No el tiro res enrere. Pilles doble? Vale. Sí, doble. Intentaré cargar-me'l. Vale, a veure si pots. Vale, passa ja. Què fas, Dani? Què faig de què? Ah, no, perquè l'he donat amb el... Vale, quart, tercer, no? Tercer, sí. Merda, tio. Hòstia puta. Canvia't el personatge. Sí, vull. Va. Puta, tio. No passa, són les primeres de 12. No passarà. Aquesta era menció... No. Ara què triem? Vaig a canviar el mi. La nostra, Cipita Mario. Què li va? Va, tio, a veure si la podem fer. Quin circuito Mario, GBA? El de GBA, sí. Va, nois, que ho traiem, va. Hòstia, hi ha un d'ells que has collit també. L'ho he equivocat, suposo. Millor per nosaltres. La veritat, no tinc massa clar com anem, no? Anem bastant per sota, no? Anem per força, sí. Sempre ens passa igual, tio. Va. Això és, com es diu? Ah, vaig dir així. No és dolent aquest, no és dolent. Ara sí que em surt el nom, bé. Veus? Vale, doncs ja està. Que hauràs de fer escanyar el nom del mi. Va, hem de quedar dels 4 o 2 primers, va. Vinga. I ens ho traiem. Coordinació, va. Vale, tot dia perfecte. Va, ha grimpat algú? Sí. Sí, he estat jo. Vale, pillo objecte. Un objecte. No, tio, no me jodes, tio, el rebufaco de merda, tio. I el Lidori em tira, tio. Me cago en Déu. Vaya desastre, tio. I doble. Desè i novè. Tira una verda endavant, Lidori. Pilles doble. I el primer és un espanyol que se m'escapant. Repente que no eren els dolents, aquests. Que no ho són. Que els dolents són... Joder, puto o dels collons, tio. Com que puto o dels collons? Ens anem durant turbo, Lidori. Vaig tercer. Vale, un s'ha menjat algo? Vuitè. Joder, el foc. M'ha tirat una bomba. Ojo, Lidori! Ah, eres tu! Clar que era jo! Hòstia, clar, no he vist res. Vaig nubé, què aneu? Vaig nubé. T'has carregat el Yachi, cabrons! Lidori, t'has carregat a ton germà. No, ha sigut algú altre. A veure, una estrella, no? No me jodes, tio. Clar, però no ho sabia que eres tu. Digues, cuidao, vinc amb estrella, va, algú, cabron. Vaig amb estrella, sóc últim. Vale. Jo vaig nubé, eh? El Donkey Kong no és ningú, no? Vale, vaig amb estrella per darrere. Vaig tercer. Al suelo. Mobro. Vale, que l'enganxo. Vaig tercer. Qui és el mi?
equip. Vigileu, verda! Ha tocat el Yoshi. El mi blau està a l'altre equip, sí. Vale. Qui va quart? No, no, tio! Bona. No passa res, tinc turbos, no passa res. Vaig molt últim, tio. Sí, aquí anem pujant i baixant, però com molt hardcore, eh? Sí, sí, sí. Estàs en una cursa molt boja. Va, cinquè, què aneu, joder? Setè, setè. Un moment, el tio. Vamos, li he donat a un. A dos, vamos! Vaig salvar. Tercer. Tira. No, tira. Que m'ha tirat! Tira, tira. Qui me l'ha tirat? Puta, tio. La verda endarrere. Anava tercer, tio, la vermella. Mirant el retrovisor, tio. Me cago en la puta, tio. Oh, tio, quina ràbia, tio. Mirant endarrere jo, tio, que ningú em tiré res, tio. Què escollim? Circuito Mario. Va. Altre cop. Vinga, va. Su puta madre, tio. Va. No ens sortim. Per què quedem sempre últims i mai ens toca l'escenari? Sí, és molt heavy, eh? Es passen molts cops. L'altre dia igual. Només ens ha tocat de 4 a 1. La mansió. Sí. L'altre dia ens van tocar 3 de tota la d'esto, crec. 3 o 4. Ens van tocar 4. 4 de 12. Quina mala llet, tio. Però és que a sobre quedant últim, saps? Que no té gaire sentit. Mira, ara sí que ens ha tocat la nostra. Vale, vinga, va. Va, aquesta és la bona, eh? Com ha fotut la vermella, tio. Veu-ho. Anava tercer, tio. O sigui, estem... Últims, eh? Ja, però jo sabor. Anava tercer, tio. És que jo no empiezo a conocer ya cuando me va. Vale, hi ha un que fa Smuggle, crec? Algú ha grimpat? De què? No, no ha grimpat, no ha ni grimpat. Ha fet Smuggle. Vale. No fa objecte. Vale, veig nube. Vuitè. Tinc Champi. Jo vaig segon. Joder. Segon, bueno, no sé què. Cuidao amb la verda que hi ha. Vaig tercer, quart... Vale, Duri, que la fas... Puto mono. Ojo la bomba. El primer porta una bomba, eh? No me jodas, tio. No me jodas, tio. No me jodas, tio. Per què? He xocat, tio. La bomba, ojo la bomba. Ara que el va parir. Estic primer. No me jodas, tio. Nové. Quart. Vale, ja xin. Jo em pogo fer un Smuggle, eh? Vale, vem coet. Dani, vigila. Sí, tranqui. Vale, intentaré fer retajo aquí, vale? No me jodas, tio. Agafo objecte de doble. Santa merda, és que la veritat. Vaig a fer tajos, tio, perquè si no... No se'm toquen putos champis. El de l'Smuggle està aquí, eh? M'han tirat una merda. Tinc nova. Va. Que no anem malament, aquesta. Va, cinquè. Com aneu? El segon. T'has creuat, puto xim de merda, col·lega. Va, parlem. No, tio. Anaves a parlar de la puta, vaig a parlar d'un del mig i tu es creua. Vale, m'he posat segon. Vale, vaig cinquè. Uff! Tu, però com ens recupera, tio? Uff! Cata miracle. Segon. Sisè. Tu, no ho entenc. El Donkey Kong de davant li ha tirat una vermella, li ha donat i ha seguit tan panxo. Sí, em tenia passat amb el Donkey Kong. No en tenia. La portava a la mà. No. Se l'ha tret, clar, en tenia. Jo no l'he vist. De fet, ha fet la volta, o sigui... Bueno, ha fet la volta, però seguint-hi. Tenia protecció? S'ha ficat protecció? No... Bueno, va, ja està. Parlem del pròxim. Xim. Anem últims, no? Més o menys? Meitat baixa. Jo vaig tercer ara. Calleu. Parque Bebé. Ens la juguem. Parque Bebé. El pont random, eh? Quan està com a tirar el barranco goloso? On està el Parque Bebé? És molt bo per nosaltres. A Fulla Verda. Quan pugueu fer el donut, automàticament el feu el donut. És molt bo. Fes el donut. Fer la volta sencera. Com? Sí, vol dir la barranco. La drecera del donut? Sí. Bueno, ens ha tocat perquè... Vinga, va. Vamos, eh? Aquesta és nostra. És que el seu que té menys punts que nosaltres, no? Però això ens va passar l'altra vegada, quasi, també.
No, l'altra vegada jo vaig quedar tercer. Jo vaig quedar tercer. No, tu no vas tercer ni de puta conya. Jo cinquè. Sí que vas tercer a la classificació. Vas? Vinga, va. Que sí, coi. Acabo de veure l'estrit. Però parla de... Jo no... Algú no ha accelerat dels seus. Dos. Dos no han accelerat, eh? Jo vaig segon, no, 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 no. Vuitè. Tercer. Segon. No, la verda, tio! Joder. Novè, tio. Vuitè. Me cago en la verda. Una altra vermella, tio. No paro de xupar, tio. No sé, sí. I la meva verda no, no pot ser. Merci. Tinc tres plàtans, eh, i vaig quart. Estic al puto pou, tio. Bona, bona. Ja. Merda, la marca. Buah, tio, quin mal, tio. Buah, la verda, tio. La va, té una blava. Vale. Ala. Ojo, Chime. Què? No, que et veia tirant foc. No, sí, va. Va, miro. Que no tenia foc. Joder, la verda. No, la vermella, tio, qui tira la vermella, tio? Aquest és seu? No, fill de puta! No! No, puta merda, tio! Això de tirar-me merdes, ja, cabrons. Basura, tio, anava segon. Últim. GG. Buah, ens ha sortit fatal, tio. Hòstia, tots, tio. Anava segon, tio. Ja eros tres. M'han untat, tio. Merda, Déu, estem al pou, tio. Tio. Que el parc bebé és la puta loteria. Sí, clar, però és que sempre els hi passa, tio. Els hi toquen amb ells, tenen sort. Els hi toca un raig. Chim, Cent d'Arcoiris? SNES. Cent d'Arcoiris Super NES? No, què diu? És dura, eh? Clar, estem al pou. Tierra de Queso. I l'altre Cent d'Arcoiris? Ràpid. Tierra de Queso? I fem Smuggle. On està Tierra de Queso? On està Tierra de Queso? Fulla. Costat de Parque Bebé. Jo faré Smuggle, no sé tu li diré. Ells faran també, segur, eh? Sí, jo en faré. A totes les partides, a totes, estan fent Smuggle, a totes. Joder, sí. A totes, eh? Mare de Déu. Vamos allá. Vinga. Faig Smuggle, eh? Jo faré Smuggle també. Per qui vas? Sí, sí. Tu corre bé. Jo vaig últim. Estan fent Smuggle al Miracle Blau. Sí, hi ha un Smuggle al que dic. No, la verda me la menjo del Chim. Merda, perdó. Ah, del Dani. Era la verda. Portava triple i m'ha xocat una. Ua, la verda. No era meva. Ja, era del Dani. Agafo un objecte per deixar-vos el doble. Vale. Vaig amb triple. No, els plàtans! Uf! Jo m'he menjat un. Mare de Déu. Vas bé, Miduri? No. Hòstia puta. Vaig últim. Intento fer atajo. Fuck. Però és el que s'ha de fer. Vale, va, apreteu, va. Estic cinquè. Estic cinquè. Puc intentar fer Smuggle també ara, eh? Jo estic tercer i el segon porta un plàtan. Ah, no, jo no. Vale, no podré agafar el pavo aquest, em sembla, eh? Vale. Hòstia, que cabrons. La bomba, la puta bomba, tio. M'ha rebut la bomba. Guarda, xaval. Joder, un altre cop m'he sortit, en sèrio? Té un llamp, eh? Perdó, he tirat una bomba endarrere, he tocat algú? A mi no. Vale. Té un llamp, tio, aquesta. Vale, l'ha tirat ja. Uf. M'ha putejat l'Smuggle, eh? O sigui... Jodes, tio. Allà, moi? Jo estic segon... Jo vaig sisè, com aneu? Quart. Vuitè. És que crec que estem tots endarrere, no? Sí. Veig ser l'únic que està aquí avançat. Estic sisè, jo. M'ha putejat tant, joder! Merda! Hòstia, em toca la meva verda, com és possible, tio? Puc tirar-ho? Sí. Tira-ho.
M'ha sobrat un plàtan a mi. No passa res, però bueno. A mi sí que m'ho fa. Vaig amb estrella, ojo. Em donarà temps a fer l'atajo? No, no em dóna temps. Corre, cabrón! Quart. Que panos, tio. Que panos, tio. Joder, santa merda, és que... El seu Smuggle no ha arribat a fer res. S'ha quedat nou bé. No, nosaltres. M'ha putejat tant l'Smuggle a mi. Ja ho he vist, el rotllo aquell. M'he menjat la meva pròpia verda. Ens quedem sense circuits per anar primers. Aviam, què hi ha? Espera. Castillo Bowser. Quin copa, Castillo? La copa aquella de... És com una copa. No? De la corona. La corona. Castillo de Bowser, vinga. Corona. Fuà, quina puta basura de guarda. Fic flu tota l'estat. És duríssim això, eh? Va, tranquil·litat. No, tranquil estic, però he fardat també, joder. Ens toca amb ells? Sí. Bueno, no és problema. Sempre, tio. Hòstia puta. Hi ha bons atajos per nosaltres també aquí. Per tant, aprofitem el poc que tinguem. Pam, para. És que estem tots al puto pou. 31, 30, 23, 31 i 34. Ens retirem, no, després d'això? No, hem d'acabar la temporada, tio. I a més, ja fitxatges nous, així que espavileu. Jo crec que... Bé, Duri, quan vulguis, mamon. Faig Smuggle. Joder, com no he agafat objecte, tio? Com vas fer Smuggle en aquest circuit? Es pot, no? Ja, conya. Va, sí, que aneu. Primer. No ho veig. Joder, m'agafo l'objecte, me cago en la mare. No sé, qui va a sisè? Va estar jo. Vaig vuitè. Uaaah. No, merda. T'ha tocat una vermella? Sí. Pues si anava primer a l'altre, tio. Jo flipo, tio. Merda lag, tio. No, he passat just pel costat teu. Ah, pues vaya puta merda, tio. Sí, vinga. Estava esperant allà a fotre-li el cap, tio. Tranqui. Per aquí es pot avançar, atajar, eh? Sí, atajar-ho. Buah, jo m'he caigut. Ni ho sabia, tio. Tio. No sé, a mi m'ha funcionat. A mi també m'ha funcionat, però no ho sabia. Vaig quart. M'ha enviat superlluny. Sí, ja. Jo et diu de res. Agafo objecte doble, vaig setè. Porto bala, ojo. Vaig darrere teu, Xavier. Vale. Porto Castella bala. I dur bala. Compte. Va fer que m'he carregat un tio. Toma, el torno a carregar. Vaig cinquè, què aneu? Quart. Tinc dur bala, puc tirar-lo, Ximo, o m'espero? Ja dur bala. Tiro, eh? Ja dur bala, vaig per dalt. Jo vaig molt últim, tio. Vale, jo he tirat pel rosa. Vale, jo he tirat per dalt. Miró, vaig darrere teu amb el meu bala, cuidao. Vale. Jo també. Massa tard, tio. Vaig estrellar darrere teu. Hi ha un tio que t'ha quedat vermell allà, sí. Ja ho he vist. No passa res. Em puc carregar algú amb la bocina? No! La bomba! La bomba, tio! No pot ser veritat, tio, això, tio. La meva vida és miserable, tio. Hòstia puta. A mi no sabeu el que m'ha passat, tio. M'he caigut per la zona de les corbes fortes i m'ha enviat superant. Una cosa, la bomba era seva, tio? Sí, segur. Tu, aquesta penya fa algo que nosaltres no sabem fer. Molt fortament, eh? De veritat. Castillo Bowser? Sí. Sí, porto 3 partides anant entre els 5 primers a l'últim segon i quedant últim o penúltim, tio. És increïble, tio. És a dir, és increïble això, de veritat. Vinga, que ens toca a nosaltres. Ni aquest ens tocarà. És que és la polla, això, tio. Hòstia. No ens ha tocat. Ens ha tocat prou, ens ha tocat. Mansión retorcida. Te n'han tocat 3. Basta de bebé i tierra de queso. 4 de 9. Tierra de queso, 4. Tot el rato la suya. No està mal 4 de 9. M'estic apuntant als circuits jo també. Està molt bé 4 de 9. Estem super al pou, tio. La bomba aquella ens ha destruït que flipes, tio. Ja. No, sí, però... Una grimpat. No grimpat, jo crec, eh? Sí. Sí, jo he vist que grimpava. Sí? No tanto. Vinga, fes que... No! Qui va nové? Qui va jo vaig cinquè. Jo vaig setè. Gràcies. M'he carregat un tio allà davant. Vale, ja vaig últim. Ai, perdona, li duré. Vale, anem els 3 aquí, eh? Anem segon, tercer i quart, no? Vaig primer. Entre primer, segon, tercer... Vale, vaig primer. Hòstia, a mi fas una putada si el tires, perquè tinc turbo i vaig segon. Vaig cinquè. Què aneu? Per què ell sempre té el puto mono... Tira si vols per mi. Vaig primer. Qui t'ha matat, de Duri? Tu, Chim, tu. No, és que no teniu objecte. Com està mateix no teniu objecte?
M'has passat pel costat i m'ha tocat algo. No tenia objecte, jo, joder. Ojo, veu una mascarilla al darrere. Jo no tenia objecte, no he pogut. Vale, tinc doble protecció. Vaig quart. Vaig primer, va, apreteu. Merda, el boomerang. Sí, el... Merda, m'han tret la doble. Puto donkey, doncs. No es podria acabar la carrera, no? Quan aneu? Cinquè. Últim. Buf, Déu meu, tio. Tio, estic del puto Donkey Kong fins als collons, eh? Sí, sí, a mi m'ha tirat tres cops el... M'acabo de carregar un pavo de forma molt èpica, tio. Merci, Dani, pal turbo. Joder. No, el puto boomerang, el cabron. Vaig amb estrella. Vaig últim, vaja. I tinc bala. Que ho tiren tot, tio. Però com aneu? Però si aneu tots últims, mamons. Què us han de tirar, tio? No ho entenc. Jo què sé. A mi m'estan massacrant, tio. Me la jugo. Sisplau, turbo? No, tio. Por fa, turbo. Vale, segon. No m'ho crec, tio. Vuitè. Entrava a tercer i m'ha començat a tirar a foc. Joder. Puta merda. Bueno, ho hem fet prou bé. Déu, has pujat una posició. Fatal. Joder. Mare de Déu, quina pena. Jo estic tenint molta mala sort, eh? Molta mala sort. Castillo. Parlo del Dani. Castillo, Bowser? Otra vez. Sí, el mateix. Ja. Jo estic tenint una mala sort exageradament espantosa. No, és que tela. Com toqui el seu? Que no. Que són molt bons. Aleatorio. Però els suyos són estos i els nostres són estos. El que passa que estan tota la setmana fotent wars, tio. Tota la setmana, tio. No ens tocarà. Uf. Ah, per sort, sí. Vinga, va. Què fem, una guard cada dia? Hauríem de fer. I més d'una. I anar variant. No, però anar variant, si són 8 o 9. Si hi ha guards a totes hores. És que més o menys... Mireu els discords. Estan a patar sempre. War. Cada dia. No hem fet res aquesta setmana. Feu una mica de contrarrelojes, però es nota. Qui ha grimpat? Jo no. No som Romarios. Jo vaig segon. Jo vaig 9, 8. Merda, tio. No poso objecte perquè no... És impossible ara, tio. Segon, quart, estic puta. Vale, agafo doble objecte, no puc. Joder, no agafo objecte. Això ho he de millorar. Vale, vaig per l'esquerra. Vaig per la dreta. Ojo, cop de puny. Sí. Joder, bé, mala llet que tinc, tio. No, la tengo dominada, ja està. Pilles doble, Dani, no? Vale, pillo del costat. Em podrien trucar 3 vermelles, seria molt feliç, una vermella. Ojo, Dani, no em toquis! No em toquis, la puta merda dels ous, tio. No, ja ho sé, ja no van al caure, tio. Qui va 9? Qui va 8? Vale, 8, li trec prote. Jo vaig tercer. Oh, li he donat amb la verba! Vamos! No ve. Increïble, això, tio. No, merda. Tapo, eh? M'he menjat la bola. Bueno, no passarà. Merda, t'ha avançat un. Ara és el Iduri, vale. Sóc jo. Va, anem als primers. No ens ho mengem, oi? No ens ho mengem. Jo menjo una vermella, però bueno. No ho hem... Vale, el puny s'ha trencat la vermella. Agafo doble. Vale, molt bé, ja va. Vas tercer, no? Quart. Jo vaig tercer, jo. Tercer el Dani. Cuidao, Dani. Tranqui. Merda, m'ha tret la botxina. Apreteu. Apreteu. Anava, va, cago amb la puta que em va parir, tio. Cuidao, Yachi, eh? Sí. Esto es buenísimo, joder, va. Apreteu. A veure si puc avançar-ne algun, tu, i sumar més d'un punt, joder. Merda, tio, no he pogut arrapar aquí. No passa res. Uf, algú s'ha menjat la meva vermella. Joder, la puta. Vale, portes una darrere, Yachi. Vale. Vale, ja estic dels objectes, merda! Estic al pou, eh? Sumament. Digue'm-ho a mi, que no va tercer i estic sisè del cop. Jo vaig segon. Hòstia puta, tio. S'ha caigut el donkey del seu equip. Va, apreteu, tio. A veure si puc pillar doble i em surt algú bo. Jim, tio, m'ha arribat algú. Jo no sé com m'he baixat d'un tio que va passar per davant. En sèrio m'ha de tocar aquesta puta? Sí, segurament ha sigut algú que ha tirat des de l'altre recorregut. Hi ha un Wario aquí que s'està ficant... Joder, ha quedat segona Wario. Tu, què cony passa, tio?
Bueno, no està mal. Pots avançar-lo, Dani? Vale, menys mal. Un desastre. Novè, novè i vuitè, tio. No, no, està bé, està bé, està bé. Llàstima a la meva última posició de merda, tio. Hòstia, som panosos, tio. Anem a 45 tots. Ha pirat algú, em sembla? Mira. Pot ser? Ah, no, no, era pels empats que posava. Vale, vale, no dic res. Mira. 46, 45, 45, 45, 45. Escala del fin. No, Disco Estadio. Us he passat a tots. Disco. Disco Estadio, eh? Disco Estadio. Disco Estadio. Que malament, tio. Disco Estadio. Però fatal, fatal. Tio, la bola, la bola de pinxos. Aquesta ha sortit bé, nois. La bola de pinxos, tal. Castillo, vols ser malament sempre, tio. Jo ho he fet fatal, tio. Jo estava tapant el tercer i m'he menjat una de merda. Que, una cosa, que és la 10? És la 10 o és la 11 aquesta? No, no, és la 11. Si vas pel mig és més fàcil d'esquivar. Vale, nostra. Mai vagis per un costat, sempre has d'anar pel mig. Vale, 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 vale. I la bola, quin desastre, tio. Menys temps al 90, mig que al lateral. 90 punts, 60 punts, vinga. 90 el primer, si és que sí. Adelantem l'últim. Quin desastre, sí. Tio. Agafo el segon objecte. Vale, perfecte. No agafo objecte, tio. M'agafo un de puta, tio. La verda aquesta no sé de qui era, tio. Em sembla que era del Dani, el cabron. Hola, jo m'acabo de menjar una meva, tio. Ja menjaré la teva jo ara. Sí, sí, sí. L'he donat. Vale, preta, va, Dani. Vaig quarta, vaig... Soc l'únic al verd. Si vol, si vol venir al verd, tenim. Pia doble, pia doble. M'acabo allà. M'he menjat una... Ah, oh, que malament. Bueno, tenés. Anem bé, anem bé, anem bé. Bomba que hi ha. Anem primer i segon, oi, Lluïdori? Sí. Vale, vaig cinquè... No, tio, què m'ha tocat, tio? Però què m'ha tocat, tio? Aquí, tranqui. Novè, tio. Amb el plàtan que he tirat aquell, tio. Wow. Merda, t'he tocat a tu, Xavier? No pot ser. No passa res, no passa res. Joder, és que sempre toco algú altre. Mira que tiro pocs ítems, eh? Vaig a la teva, ja, xin. No, vale, no he vist ni que la tiressis. Simplement he vist que... És que he vist, tio, darrere meu... Hola, el puto... El boomerang, sí. No passa res. Pillo doble, Xim. Vale, joder, m'ha tocat el boomerang. Tinc fantasma, puc tirar fantasma? Qui va cinquè? Qui va cinquè? Miro el rosa. Jo. Per mi pots tirar fantasma. Me l'has robat a mi, tio. Hòstia, porto bomba, tio. Vale, crec que la tira de lluny, a veure si li dono la cara. No, no l'has tocat. Buah, no sé què ha passat amb aquesta... No sé de qui... No sé què ha passat, eh? Tinc una estrella del cap i volta que no era ni meva, no sé què ha passat. Sí, quan algú porta els 8 objectes, si xoques amb ell li pots agafar l'estrella. Pues, i qui portava els 8 objectes? No, devia ser una estrella. Si tens una estrella a la mà, pot ser que et caigui. I pillar amb alguna cosa així. Ves pel camí verd. Ves pel camí verd. Ben Bilbao, ara. Darrere amb tu. Massa tard, tio. Un objecte, fills de puta. És una verda. Uf. Jo tinc... Oh, merda, joder, em donaré el gol. Que cabrón, m'ha deixat passar a posta, tio, per tirar-me la vermella. Oh, tu què creus? Qui va ser quart? Ah, la portada se la menja. Vale, primer. Té vermelles que flipes, mare de Déu, tio. Merda. Mare de Déu, tio, mare de Déu, tio. Vermelles, tio, floc, tio. No l'havia ni vist, tio. Ha passat a la tia aquesta. Opa, avancem al següent. Estem al pou, tio. Què fem? Circuito Mario? Quin circuito Mario? Sí, no? El flor, no, el de flor. Flor de foc, primer. No, no ha sortit. No, el pillem? Sí. Circuito Mario o Game Boy Advance? Doncs agafem aquell, vinga. Quin puto desastre, tio. Fuà, tio, quina... Buah. No, dones, com surten aquella... Les dones, sí, cagate. Com surten? Sortiran les dones, són les teves preferides, Jim. No ens toca a nosaltres, no. O sí? Ah, nosaltres. Sí, ens toca. No. Vaya desastre, tio. Va, fem un top 5. No hi ha ous. No. S'acaba amb la sort que estic tenint. És que vull que mireu el directe, tio, és increïble això, tio. No paro de plorar i no m'estranya, tio. Jo sí que estic plorant. Tots, anem tots, quasi tots amb floruga, eh? Normal. I amb rodes pequeñas. No tinc monedes, no sé què fan de llibre. Intentaré fer atajos. No pot ser, tio.
No agafo ni les monedes, tio. Vale, vale, agafo l'objecte. Jo puc? Vale, l'agafo. Jo tinc una verda. Vull snipejar el bitxo aquest. Uf, tinc bomba. La deixo. Cabron! És que l'havia de treure, tio. Ho sento. No, te l'aguantes? T'aguanta. És que està... poteges més el teu darrere que... Que tu. Un objecte en plan que estigui sempre al teu voltant. Guarda. Tu no t'agrades al teu voltant. No! M'han tret les tres. Vaig setè. Els tres xampis, tio. Me cago en Déu. Que neu. Setè. Vaig setè. Qui té tres plàtans? Jo. No vull... me l'enganxo, és que ho sabia, tio. T'has menjat tu sol, tio. Sí, sí, perquè... joder, i la verda, tio, per al caure, tio, estava saltant, tio. Xavier, tu vas corrent molt bé, ara, jo et vaig cobrint. Vale. Tinc tro, m'escolteu? Tinc tro. No! Espera, que hi ha un pavo amb desto i un altre amb fantasma, amb estrella. Vale, el tiro ja, eh? No puc tirar. No, ara no. Jo us m'havia sortit amb estrella. Hi havia un dels seus amb estrella. Joder, tio. Ho has de mirar, això. Ho he estat mirant, ha estat el Chim. Jo ho estava mirant tota l'estona. Tinc blava, tiro blava, tiro blava. Tira blava, tira blava, tira blava. Ojo, Dani. Vale, me n'he carregat a un que no sé qui és. El Liduri, crec. No, no. No, jo estic, diu... Ai, merda, ho sé. Merci, Dani, per la feta. I doble. Guai, no sé què. Joder, el verd no. Endarrere, l'última puta volta, vuitè... Sisè, setè... Nové, últim... Setà. Vamos, segon! Fill de puta, no sisè, tio! Ja pagui. L'última. Joder, l'última volta m'heu putejat més vosaltres que altra cosa. Mira, en Daniel Finals ha guanyat. Quin desastre, tio. Uala. 4, tio, me cago en tena. Quina raó. I espera que no ens treguin punts per lo del Dani. No crec. Ha estat pel min, no sé. Ja, ja. Algú ha fet captura? Sí. Jo he anat fent captures de totes les curses excepte una que m'he descartat. Som uns paquets, tio. El que ha quedat últim d'ells és perquè ha fet Smuggle unes quantes i no li ha sortit bé. Jo també he fet Smuggle i mira, jo el segon. Que pena. Ja podem riure, xaval, que baixarem a desena, vamos. Ara mateix semblem al llevant. No farem segon season. Per què no, Chim? Per què dius això, tio? Perquè estem en la merda, tio. Però estem en la merda perquè no entrenem, cabrons. Calleu. Apunto punts. A veure, els jams. Jams, 106. L'altre, 90. 85. 82, després hem fet nosaltres 60, 60, 59, 56, després ell ha fet 55, 418, espera't, 52, i allà hi està el puto pou amb 51 punts. Però si estem tots al pou, però si ens traiem... Tampoc hem perdut de tant, eh? Com que no? Sí, hem perdut de 150, fijo. No, bueno, sí, prox. Com anava a dir, com que no? Vam perdre de 100 l'última, no? 140, justos. 140. És pitjor, és pitjor que l'última. Un moment. A veure, quants punts es fan cada cursa? Dani, ja pot encarregar de penjar els resultats? No, ho han de penjar ells, ho han de penjar ells. Ah, perfecte. Perquè són els hosts. 5, més 4, més 3, més 2, més 1. Per 12 curses, menys... Sobre ha rebut una sol·licitud d'amistat. A mi també. El puto Donkey Kong. Nintendo Esports és la nova Unió Deportiva Les Palmes. Amb això us ho dic tot. Anem a general. Ja anem a general o què? Anem a general. Sí. Tot, hem perdut. No, hem... no. Bé, nois, tancaré directe, oi? Ens han untat, eh? Ens han untat, tio. Tanco el directe, nois. Adeu i gràcies i fins la pròxima. Adeu. Sí.